Bancs pintats contra l'homofòbia. El 17 de maig se celebra el Dia Internacional contra l'Homofòbia. Amb aquest motiu, els alumnes de primer d'ESO, amb la professora Carme García, han pintat dos bancs del passeig d'octubre amb els colors de l'Arc de Sant Martí, el símbol LGTBIQ+. Aquesta sigla, LGTBIQ+, és l'acrònim que es fa servir per referir-se col·lectivament a les persones lesbianes, gais, bisexuals, transgènere, intersexuals, queer i qualsevol altre tipus d'orientació sexual o identitat de gènere socialment marginades i oprimides. Els alumnes també han escrit uns missatges al terra del passeig en defensa de la llibertat d'orientació sexual i contra la discriminació a les persones homosexuals. Aquesta acció va ser una proposta de l'Ajuntament, el qual ha participat també a l'acte d'aquest dimarts. L'alcalde, Josep Maria Altarriba, i també una professora, Mònica González, en representació de l'Institut, han llegit un manifest en defensa d'aquesta jornada reivindicativa. Viu la vida. Ets genial tal com ets. Avui, 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, jornada contra l'homofòbia, la transfòbia, la bifòbia, amb motiu de la commemoració de la desclassificació de la homosexualitat com a malaltia mental per part de l'Organització Mundial de la Salut el 17 de maig de 1990, es compleixen 30 anys de lluita contra els estigmes i prejudicis que comporten discriminacions contra les persones LGTBI. Un any més, volem mostrar el nostre compromís inequívoc en l'erradicació de les desigualtats encara avui existents en el marc de les relacions laborals i socials en el nostre entorn. La llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia a Catalunya, i la llei 19/2020 del 30 de desembre d'igualtat de tracte i no discriminació estableixen l'obligatorietat als agents polítics i socials d'adoptar mesures adreçades a evitar qualsevol tipus de discriminació laboral i social en tots els àmbits de la societat. Aquestes mesures han de ser objecte de debat i de consens en tots els àmbits de la nostra societat. I això és el que hem de fer totes les persones des de qualsevol lloc de responsabilitat. Un any més, reclamem l'aprovació per part del Govern de l'Estat de la llei que serviria per emparar els drets i donar una resposta a les situacions de LGBTI-fòbia, i en especial la destinada a regular la matèria dels drets de les persones trans i no binàries. No podem esperar més. Instem les administracions competents que dotin a la societat de les eines necessàries per garantir que ningú es vegi discriminat per la seva orientació sexual i o identitat i que fomenti les polítiques actives adequades per normalitzar totes les identitats personals. És per això que des de l'Ajuntament de Puig volem visibilitzar aquest dia amb un manifest reivindicatiu i fer extensiu el missatge de la lluita per garantir els drets, la igualtat i la no discriminació de totes les persones sense tenir en compte la seva orientació sexual i identitat de gènere.